Què tal, amics, amigues? Llegeix bé això? Visca Sant Carles Acutis! Bé, seguim repassant doncs algunes de les curiositats d'aquesta biografia que he escrit de Sant Carles Acutis, el ciberapòstol de Déu. Bé, com podeu veure aquí, en aquestes imatges, Sant Carles era un gran amant dels animals. A casa seva tenia 2 gats. També tenia 4 gossos, un aquari de peixos. Feia vídeos que tenia com a protagonistes els seus animals i després els ensenyava a la quitxalla del barri. Li agradava anar al camp a fer volar el seu estel, juntament amb els seus gossos. I un dels seus grans desitjos era poder veure dofins en llibertat. I així ho va aconseguir l'estiu del 2006 a Ligúria, Gènova, poc abans de morir. Aquí tenim doncs en Carles amb els seus gossos. Aquest era una gosseta, la seva preferida. I avui volem saludar a la Caral, que és qui grava els vídeos, amb tota la paciència del món. Sant Carles Acutis, el ciberapòstol de Déu. Aquesta és la biografia que he escrit pel Centre de Pastoral Litúrgica.